Bona nit. Uns 200 treballadors de l'Hospital Santa Caterina de Girona estan cridats a una vaga indefinida. Exigeixen una millora de les condicions laborals i retributives i alhora denuncien l'actuació irresponsable i bel·ligerant de l'empresa. Entre pitades i càntics, els treballadors de l'Institut d'Assistència Sanitària del Parc Martí i Julià anunciaven aquest matí l'inici d'una vaga indefinida. Denuncien que les negociacions estan encallades i que l'empresa mostra una manca de respecte per la retallada dels drets. Llavors el que hem fet tots els sindicats convocants és convocar una vaga. Aquesta vaga serà horària i serà cada dia d'aquesta setmana de dilluns a divendres, de 9 a 11 i de 4 a 6 de la tarda. Llavors el dijous es fa una manifestació a la que ens assumarem tots els treballadors de l'hospital juntament amb la xarxa de salut mental. Afirmen que unes males condicions laborals i retributives del sector han provocat una manca de personal i l'augment de les llistes d'espera. Per tant, els treballadors de l'IAS asseguren que una bona forma de pal·liar aquesta problemàtica és començar a dignificar les condicions. Que el nostre centre sigui de les persones que estan més mal pagades de tot el Siscat. A part tenim la problemàtica afegida que cada vegada estem més barrejats. A l'estar més barrejats, això suposa que cada vegada ets més conscient d'aquesta realitat que per la mateixa feina es valora diferent en els professionals. I això és el que nosaltres reclamem, una valoració digna i tothom igual. Des de l'any 2008, els treballadors de l'IAS sostenen que han perdut prop del 25% del poder adquisitiu. Per això es va interposar una demanda sol·licitant que les antiguitats que cobren els més veterans es fessin extensives a la resta de treballadors. A partir d'aquí, consideren que l'empresa ha actuat de forma bel·ligerant. En lloc d'avisar-nos i parlar amb nosaltres, va decidir demanar la nul·litat dels pactes d'empresa, uns pactes d'empresa que porten vigents un 29 anys i l'altre 19 anys, que no és d'ahir. Però no contents amb això, a més vam aplicar un article 41, una modificació substancial de les condicions de treball, que es basava en possibles pèrdues futures. O sigui, en la memòria posava potser pujarà la llum i no la podrem pagar. Els treballadors de l'IAS han presentat una demanda per conflicte col·lectiu contra l'empresa i exigeixen que els responsables del Departament de Salut i del Govern de la Generalitat intervinguin en el conflicte.